Ja ens podem llevar la mascareta, Sí, ja estem a prou distància. Salutacions. Hola a totes. Les personetes que ens esteu veient. Jo sóc Martí. Jo també. I jo, Martina. Som l'Arc de Sant Martí, fet persona. Però no llancem fletxes. Per descomptat que no. Per què dius això? Mai hem llançat fletxes. Val, perdó, era una broma. Fa uns mesos ompliren balcons i finestres d'arcs de Sant Martí. Per a moltes civilitzacions és una mostra de pau. Els colors sempre ens regalen alegria. Sobretot quan els grisos pareix que ens vulguin menjar. És un símbol d'esperança davant l'adversitat. Perquè després de la tempesta sempre vindrà la calma. Exacte. Amb el nostre arc llancem idees i pautes. Per a facilitar la convivència i el respecte. És per això que volem donar-vos la benvinguda a un nou curs. Benvingudes i benvinguts! Enguany, més que mai, és fonamental cuidar-nos totes i tots per a poder compartir la classe. El pati, El col·legi, els parcs, la ciutat el planeta... i l'univers sencer. I és per això que hem fet esta cançó per a totes i tots. Anem? Anem! Avui m'he alçat de bon matí amb el desig de ser feliç. Moltes coses s'han canviat, fins i tot la normalitat. I és que ens hem d'habituar a viure esta pandèmia, però sense oblidar que el primer és la seguretat. Porti una vida singular, però faig les coses com cal. La mascareta sempre va en mi per protegir-me de la Covid. Les meues mans rentades estan, guarde sempre distància. I si necessite tossir, el meu colze faré servir. Soc Martí, un somriure per a tot el món, dibuixant la vida de colors, construint una il·lusió. Soc Martí, divertit i el millor amic, una llum que et guia en el camí, com una de Sant Martí. Porto una vida singular, però faig les coses com cal. La mascareta sempre va en mi per protegir-me de la Covid. Les meues mans rentades estan, guarde sempre distància. I si necessite tossir, el meu colze faré servir. Porto una vida singular, però faig les coses com cal. La mascareta sempre va en mi per protegir-me de la Covid. Les meues mans rentades estan, guarde sempre distància. I si necessite tossir, el meu colze faré servir. Avui m'he alçat de bon matí amb el desig de ser feliç. Bon dia. Bon dia. Anem? Però dugueu la mascareta? Sí. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Recordeu. 1. Rentar-se les mans. 2. Dugueu la mascareta. 3. Guardeu la distància de seguretat. 4. Si heu de tossir, el teu colze farà servir.